si el president de la Generalitat va convocar les eleccions autonòmiques i aquelles d'estat municipals, donat que les han tindre el 24 de maig, volem que totes les forces polítiques del municipi que es presenten en Burjassot tinguin o no tinguin representació en l'Ajuntament, tinguin un espai on oferir la seva proposta electoral a la ciutadania, en conseqüència per a que el vot siga un vot responsable, seria format i que cadascú i cadascuna puga votar en llibertat i en el coneixement de la realitat de les diferents forces polítiques del món. Si se presenta perquè se presenta, si no se presenta perquè no se presenta. És oportunista i electoral? Bueno, jo no soc el que dicta les normes ni el que decidís quan hi ha o no hi ha eleccions. La veritat és que les eleccions són en maig i la possibilitat de que tots els partits polítics que se presenten amb aspiracions a governar este poble, estiguen o no estiguen en este hemicicle, nosaltres entenem i agraïm a totes les forces polítiques, entenem que tenen tot el dret del món per a expressar-se lliurement en els mitjans de titularitat pública. Vostè és regidor des del 99 i portaveu des del 2003. Jo soc regidor des del 2003 i portaveu des del 2011. Me'n recordo perfectament dels dos únics debats que l'anterior regidor i portaveu, ara el diputat Jordi Sebastià, va anar a la ràdio local com a representant del bloc, inicialment després Compromís, com vostè suposa que es deia Aliança Popular, el Partit Popular, i eren, efectivament, un per a parlar de futbol i un altre per a crear una cançó. Tampoc va anar a cap més. Més allà de la seva obligació, que com a càrrec institucional i com a alcalde vaig exercir durant 3 anys. Però com el senyor alcalde ho ha fet este darrer any, o jo com a regidor de promoció econòmica ho he fet des que hem tingut la idea de tenir un programa on els comerciants puguin tindre. Ni més ni menys, com a representant de Compromís, el que li parla no ha anat en cap moment en esta legislatura a la ràdio. En cap moment. Per tant, allò que jo vull per a mi i que m'haguera agradat que jo haguera tingut quan jo estava en la posició o fins i tot no estava, li recorde que aquesta moció que vostè va presentar en el 2008 la van recolzar nosaltres. Crec que va quedar ben limitat. Jo vull que la resta de forces polítiques que no estan avui així representades també ho tinguem i per tant, ese és el motiu. Oportunista i electoralista? Bueno, si tot el que hem de presentar d'avui al 24 de maig és oportunista i electoralista, pues que se sàpiga que a partir d'avui tot el que presentem serà oportunista i electoralista. Però no puc, sinó que agrair tant al Partit Popular com a Esquerra Unida, que sí que se va manifestar inicialment, no ofereixin en la coalició ni el Partit Socialista ni el PP, però ells ja manifesten a favor i per tant jo l'únic que puc és que agrair a tots els partits el seu vot a favor i que li pregui als alcaldes que si creu que la via per a dur a terme aquesta moció és convocar de forma urgent